Hola, em dic Adrián Salgado i avui us presentaré el llibre titulat Mentida, de l'autora Cari Santos i de l'editorial EDB. I com veieu aquí, hi ha una mica de biografia de l'autora, que entre altres coses diu que el 2003 va guanyar el Premi de Literatura Juvenil, EDB, el Premi EDB de la Literatura Juvenil. Aquest llibre tracta d'una noia apassionada pels estudis que lluitava molt per treure bones notes i per fer-se la carrera de medicina. Durant un temps, el seu rendiment d'estudi és més baix i és perquè s'havia enamorat, però no s'havia enamorat d'una persona qualsevol, sinó d'una persona que va conèixer per internet. Doncs un dia es va llegir un llibre i li va agradar molt aquest llibre i va decidir contactar amb l'autor del llibre. Durant un temps, la Xènia i l'autor van estar parlant i va ser quan es va començar a enamorar. Després d'un temps parlant amb l'autor, va decidir la Xènia que volia conèixer-la en persona i li va dir si volia quedar amb ella. Però l'autor, el Marçal, no podia. I com la Xènia volia quedar allà i l'autor no podia, la Xènia va començar a fer la seva investigació i va buscar per internet el lloc on anava, l'escola on anava i va preguntar, va anar preguntant. Primer de tot va preguntar a l'escola on anava el Marcel si hi havia un Marcel a l'escola, però el director va dir que no, que mai havia anat un Marcel a aquesta escola. Doncs la Xènia va començar a sospitar i va decidir anar a l'acadèmia on anava per veure si era veritat, no? Doncs va anar a l'acadèmia i també va preguntar si hi havia algun Marcel. El director de l'acadèmia li va dir que no, que mai havia vist un Marcel a l'acadèmia i la Xènia es va donar compte que era una broma, i va ser quan la Xènia es va donar compte que s'havien fet passar pel Marcel. Tot seguit, la Xènia li va dir la veritat als seus pares i va comentar que perquè havia tret totes aquestes males notes i quan li va dir la veritat als seus pares li van aconsellar que no es comuniqués a través d'internet amb ningú. Després li van enviar una carta des de la presó. Era el noi que s'havia fet passar pel Marçal. La carta deia que demanava perdó per haver fet que la Xènia estigués trista i que es sentís d'aquella manera. No us vull fer spoiler sobre el final del llibre, així que si voleu saber qui es va fer passar pel Marçal, llegiu-vos el llibre que ha estat molt interessant. Aquest llibre ha sigut molt interessant perquè et dona molta intriga i com que no vols parar de llegir, i també perquè és un tema que actualment passa, no? I això ha sigut tot i gràcies.